dimecres 18 de maig és el 9è dia, 8a etapa, no? Bueno, avui sortim de Triacastela i arribem a Sàrria. Total són 18 quilòmetres. Com es veieu a tots, més el càmera que està allà darrere, el Juli que no el veieu, la moral és proporcional als quilos que estem engreixant. O sigui que això de que el camí de Santiago a Prima és un mite. No, ja intenta mirar-ho. Total, la moral està aixecada, ja hem passat molt més de la meitat i tirem endavant, no? Molt bé. I el grup continua compacte i quan arribem a Sàrria informarem. Avui sembla ser que és una etapa bastant relaxada. El temps no mata, tampoc. I el temps, doncs, bueno, sembla que hi ha una boireta i no ens matarà molt el sol, no? Doncs vinga, Sembla que avui no tindrem gaire. pues fins al migdia. No hay claros, solo nubes. Adéu-siau. Està mega pujada, Déu-n'hi-do. Veieu aquesta boira? Que us està començant a ploure. No us estranya que entre els remos veieu tots amb capelina. Buenos días. Estamos aquí viendo las vacas, que no las vemos nunca en la ciudad, esas cosas. Venga, buenos días, hasta luego. Sí.
quilòmetres falten per arribar a Santiago. Aquí ho posa ben clar. Senyor Alegria? Qui ho anava a dir? Qui ho anava a dir, Pitarque? Coca-Cola? Coca-Cola, por favor. Qui ho anava a dir? Tu? Tal com els vaig veure ahir i tal com ho vaig veure. Qui ho anava a dir? Venga. ¿Tú qué? ¿Estás allí o aquí? No es caso. ¿Algo más, los señores? No, yo estoy. Pues bueno, por casa se puede decir. Hola, buenos días. Camino. Hola. ¿Qué tal? ¿Vas bien ahí? ¿Vas bien a rodillas? Sarria. Sigue. En l'últim tram, portar les cames a l'aire lliure. Es vol posar moreno. Hem fet una mica ara més sexy l'acampada. Passeu, passeu. Posem aquí les cames del Vargas. Anda que no! Bueno, ja hem arribat a Sàrria. Hem sortit aquest dematí, com abans dèiem, del poblet aquest de Triacastela. Jo crec que avui ha sigut un dels dies de la marxa més agradable. Hem estat unes 5 hores i bé, avui ens dona temps de poder-nos fer una bona dutxa abans d'anar a dinar. Hem fet una paradeta per esmorzar avui molt agradable, amb una tascota que hem trobat en un poblet. I ha fet boira, ha fet sol, ha plogut una miqueta, i què més? Què més vols? Bueno, doncs res més. Tot Ho això. has dit quasi tot. Moltes vaques Moltes hem vaques. trobat, moltes. Se les veureu després a la pel·lícula i jo crec que per avui ja hem liquidat. O sigui que aquí Josep Pitarque, Gramenet TV, Camí de Santiago, Sàrria. Val? Molt bé. Va bé.